El Catllar, província de Tarragona, comarca Tarragonès, població 4.557 habitants. Destacat, amb un imponent castell coronant la petita elevació sobre la qual s'ubica el poble, el Catllar és una localitat orgullosa de la seva història i dels seus paisatges. La fortalesa és també el centre d'interpretació dels castells del Baix Gaià. I una visita a les seves instal·lacions permet fer-se una idea de com era la vida en plena edat mitjana. Però més enllà d'aquesta fortificació, el Catllar també té un nucli antic força interessant, amb edificis de diverses èpoques, i on sobresurten l'església de Sant Joan Baptista i l'Agulla, una curiosa construcció que s'utilitzava per abastir d'aigua el poble. Però el Catllar no és només monuments. A cavall entre la Costa Daurada i la Serralada Litoral, el terme s'estén per la vall del riu Gaià. Es tracta d'un indret ideal per sortir a passejar i fer excursions, a peu o en bicicleta, amb indrets de gran interès, com l'ermita de Sant Ramon o el pantà de Catllar. Imprescindible. Visitar el castell i el centre d'interpretació dels castells del Baix Gaià. També cal realitzar alguna ruta a peu o en bicicleta pels nombrosos camins que es poden trobar i anar, per exemple, fins al pantà de Catllar, un indret ideal per passar una estona en família en plena natura. Festa Major, a meitat d'agost.